La primera dificultat és la manca d'una regulació de la justícia restaurativa doncs, en el nostre país. No? Diguem que tenim un programa de justícia restaurativa a Catalunya pel que fa a adults que ja té 25 anys, però que opera a vegades més pel voluntarisme de les persones que hi treballen, que no pas per un marc jurídic segur, un marc legal que permeti un desenvolupament, diguem, doncs, adequat. A justícia juvenil, en canvi, sí que hi ha aquest marc i, de fet, el programa doncs, funciona, té una participació estable en el temps alta. Però el sistema de la justícia es mostra bastant impermeable, no? A les idees que la justícia restaurativa proposa, en part per aquesta absència de marc. És per això que, en part, altres àmbits de la societat, com és l'educatiu, ha recollit la idea principal que és la justícia restaurativa. Parlem de l'enfocament restauratiu a les escoles. El departament porta uns quants anys, el Departament d'Educació apostant per aquesta via, que per mi té un ple sentit, perquè no pots tenir la justícia intentant això si no has treballat prèviament en els valors, el que significa la possibilitat de reparar, el que significa la importància de la relació i de la convivència, no des d'un marc de càstig, sinó des d'un marc de reparació, de responsabilització i de cura per l'altre. Aleshores, crec que el canvi, l'obstacle, és principalment legal pel que fa a l'aplicació del sistema de la justícia restaurativa, però el canvi ha de venir de molts més àmbits i concretament crec que l'àmbit educatiu, però també el comunitari, és essencial per poder fer aquesta transformació.